Què tal? Soc Xavi i avui gaudirem d'una gran història valenciana, la dels Borja. Queda't amb mi i descobreix d'una manera única els nombrosos vestigis que aquesta poderosa família dels segles XV i XVI va deixar a les nostres terres. Recorrer el seu camí és com passejar per un espectacle d'art, cultura i història, començant per la ciutat de València. La parròquia de Sant Nicolau és un d'eixos llocs en els quals es va vincular Alfons de Borja, posterior papa. Avui dia també se la coneix com la Capella Sixtina Valenciana. I al costat de la catedral i el Palau de les Corts constitueixen els tres símbols més grans d'aquesta família a la ciutat del Túria. Ens desplacem fins al municipi de Canals per arribar als orígens d'Alfons de Borja. Concretament, en el 1378 naix a aquesta torre el que seria anomenat el papa Calixte III. Seguim? Sens dubte, la localitat de Xàtiva és un dels focus més elevats del territori borgià. Comencem en aquesta bella plaça, on encara es conserva la casa natalícia de Rodrigo de Borja, també conegut com el papa Alexandre VI. També poden gaudir del patrimoni artístic de Xàtiva en múltiples llocs, com la Col·legiata, les esglésies de Sant Francesc i de Sant Pere, el Palau o el seu impressionant castell, on va ser empresonat i executat Dídac de Borja, també germà de Sant Francesc de Borja. Ara venim fins a Gandia per gaudir d'una de les infraestructures més reconegudes, el Palau Ducal. En el segle XV, Pere Lluís de Borja es converteix en el primer duc de Gandia, sent aquest palau la sede de la família durant segles. El Palau Ducal es pot visitar per dins per admirar les seues nombroses i elegants estades, com la Galeria Daurada. A més, disposem de la Col·legiata de Santa Maria, concessió atorgada per mateix Alexandre VI i fins i tot altres interessants construccions com la Universitat Antiga de Gandia. Sense passar per alt un territori en el qual es combina el turisme, la gastronomia, paisatges i patrimoni, la influència borgiana també arriba fins a localitats com Llombai, on a més de l'església de la Santa Creu, tots els anys es celebra durant el mes de gener una recreació històrica coneguda com el Mercat dels Borja. I per a finalitzar, visitarem dos monestirs que et deixaran molt bon sabor de boca. Tot aquest entorn pertany al decimat de la Valldigna, obert per a la visita durant tot l'any. A més, abans d'acomiadar-me, et deixaré unes imatges del de Sant Jeroni de Cotalba. Creu-me, mereix la pena veure-ho. Espero que t'hagi agradat. Ens veiem!